Això de pensar... Ostres, he estat veient aquí un vídeo que m'ha enviat el meu fill sobre el sionisme i he arribat a una conclusió, una primera conclusió, que és veritat. El sionisme cristià, el nacionalisme, el yugo i les fletxes, el nacionalcatolicisme, una gran llei lliure, els falangistes, els raqueters, els militars, els carrabiners, les guàrdies civils, els capellans, els bisbes, els mestres. En el temps que jo em feia el meu jo, amb els meus col·legues, el règim feixista era el que manava tot arreu i el que creava els continguts educatius a l'escola, la manera en què tractaven a la família, els veïns. Ja van passar a ser adolescents i molts se'ns va acabar l'adolescència als 14 anys, quan vàrem començar a treballar. Jo he sortit del mateix lloc que altres tres, els que eren els meus tres germans, i cap dels quatre ni hem fet les mateixes coses ni som de la mateixa manera. Vaig participar activament en la generació de tres criatures i cap d'elles ha sigut mai igual. I mira que dos van arribar junts en aquest cantó del món. Per tant, conclusió, tinc un cor que batega, uns pulmons que processen l'oxigen que respiro per la boca per al nas, tinc un cervell que es va omplint de dades des del dia que em van engendrar, tinc ulls a la cara que em faciliten captar imatges, tinc oïdes que em permeten recollir sons i paraules, tinc un nas que en el seu temps captava les olors, sóc una puta màquina, porto un software d'origen, un sistema operatiu bàsic i unes aplicacions i rutines que no paro de crear, mantenir, actualitzar, i porto unes unitats perifèriques de fàbrica, unes unitats d'entrada, unes unitats de sortida. Què és això? Doncs ser una màquina. Bueno, la veritat és que una màquina que té més coses, desitjos, nascuts de les il·lusions, les meves il·lusions, originals, les il·lusions que fabrico jo, i només jo cada dia, 24/365, i és el que hi ha, que sóc una màquina que ha estat, de moment, 71 tardors al servei dels i les usuàries. I quan em poso a fer la llista dels usuaris, la flipo. Avui que és dissabte, el 5è dia del benaurat mes, em pregunto, i ara què? Cito, Campa, Andrés, Andreu, ara què vols fer amb la teva vida? I he trobat la primera resposta. Anda, tingues converses amb les teves vides? Anima a tothom a que es vulgui conèixer a ell mateix, a que ho faci, i mentrestant fes que el pis estigui escombrat, que els plats, les olles, les culleres i les forquilles, els gots, les tasses estiguin netes, fes una miqueta d'hort, rega, posa terra, treu terra, llegeix i mira les notícies de la TV3, mira algunes pel·lis, algunes sèries, al Netflix o al Prime, vés a comprar al Lidl, a l'Aldi, al Mercadona, als mercats de Platja d'Aro, de Sant Feliu, a l'Esclat, a l'àrea de Guissona, al Capravo, a l'Ametller. Fes estones amb la gossa de la teva filla gran, que cada dia t'estima més, i amb la teva dona sigues i anima-la a que sigui el que vau començar a ser, amics. I de tant en tant fes alguna d'aquestes coses que creies que et salvarien el cul i la Vella Maria, i fes-les sense gastar res i sense cap expectativa de rebre cap res a canvi. Des de la zona de les Cabòries, sota un cel blau, sense un núvol, només embrutat per als putos avions que cada dia ens deixen tot l'ambient ple de vés a saber què, i en fi, tus manos
tu capital. I aquest, el teu partit.